Volem parlar dels darrers avenços en la malaltia celíaca, una malaltia que afecta l'1% de la població occidental. Des de la Fundació Crèdit Andorrà, a través de les conferències que organitzem, volem precisament sensibilitzar la ciutadania i aportar a les persones afectades, tant directament com al seu entorn més immediat, les eines i els coneixements que els faciliten la convivència diària amb la malaltia. La malaltia celíaca és una malaltia crònica autoimmune causada per una resposta anòmala del gluten a la dieta que provoca una lesió a la mucosa intestinal. Vale, això ho sabem tot, és la definició, l'anirem desgranant. En aquesta època no existia la malaltia celíaca perquè les persones doncs, menjaven carn, bàsicament de la caça, i fruits i vegetals que recolectaven de lo que es trobaven. Fa 10.000 anys comença a aparèixer la ramaderia, comença a aparèixer l'agricultura, i en aquest moment és quan comencen a cultivar-se els grans i comencen a ingerir-se cereals com el blat, l'ordi, el sègol, i comença a aparèixer la celiaquia. Per què hi ha persones que es tornen celíaques l'any de vida i altres que ho fan amb 70 anys? Bueno, es pensava que totes podien començar quan eren molt petits, amb els primers mesos de vida, però que fins que no eren més grans i passava alguna cosa que ho feia com si es desequilibrés, no? Un equilibri una mica precari, i en aquell moment se començaven a desenvolupar la malaltia. Hi havia persones que pensaven que no, i autors que creien que era el moment que se diagnostica, és el moment que ha començat la malaltia. Altres que pensaven que realment era la primera infantesa i que quan tu tens una infecció o tens un estrès, no? El tema emocional es parla molt i de fet després de quadres d'estrès important per intervencions quirúrgiques, doncs per coses emocionals, és un desencadenant l'embaràs, és un desencadenant de malaltia autoimmune i probablement en relació també amb la microbiota intestinal que us comentava, amb la flora intestinal. Així tenim que el gluten és necessari, tenir la predisposició genètica, factors ambientals, infeccions, tòxics, que fan alterar la permeabilitat intestinal i probablement la microbiota juga un paper també en tot aquest quadre. Passem al quadre. Ara, tots els conceptes que us he explicat els veurem sobre aquí i veureu com enteneu com es produeix la malaltia. Una part, clar, no ho sabem tot. Hem dit que un estrès mecànic, una alteració química del qualsevol tipus, una infecció, fa que la permeabilitat es pugui alterar i que gluten que va circulant pel budell pugui penetrar dintre. Aquest estrès i aquestes lesions junt amb el gluten que entra provoquen lesió i quan hi ha lesió què hem dit que s'activava? Hem dit que s'activava la transglutaminasa i s'alliberava més quantitat. Un cop s'ha alliberat la transglutaminasa el que fa és modificar aquest gluten i donar-li una càrrega negativa. Aquest gluten amb càrrega negativa té molta capacitat d'unir-se al DQ2 que té les cèl·lules aquestes presentadores, s'uneixen i llavors us he dit, li agafa la cèl·lula presentadora i li ensenya a les cèl·lules de defensa de diferents tipus, totes aquestes cèl·lules de defensa amb diferents funcions, les quals produeixen substàncies inflamatòries, anticossos, cèl·lules que produeixen més anticossos i provoquen lesió de la mucosa intestinal. Que els símptomes poden aparèixer en qualsevol moment de la vida i que predomina les formes d'aquestes atípiques, no? De l'anèmia, ja no us he comentat, les quantitats de senyores con regles abundantes i tomando hierro toda la vida, no? Perquè tenien la regla abundante i pobres dones que no donaven a l'abast a absorbir ferro perquè tenien el budell fet pols. Llavors, amb totes les anèmies, sisplau, no? Una analítica, fer els anticossos no costa gaire. Com es diagnostica? Ja ho hem dit. Simplement, repassar què són els símptomes, l'anàlisi de sang, la genètica i la biopsia intestinal. Però això ha canviat i canviarà més a partir d'ara. Van començar l'any 69, tres biòpsies, no? Els que sou celíacs aquí de quan éreu petitets, primera biòpsia amb menjant gluten alterada, segona biòpsia menjant sense gluten normal, es tornava a donar gluten i es tornava a fer la tercera biòpsia. Tornava a sortir malament, celiaquia de per vida i aquí s'ha acabat. Apareix la serologia i a l'any 89 ens diuen que primera biòpsia s'ha de fer, segona biòpsia podia ser més opcional i tercera biòpsia i recaiguda només s'havia de fer si el nen tenia menys de 2 anys quan se li va diagnosticar,
quan no hi havia primera biòpsia pel motiu que fos, quan la primera biòpsia no era del tot clara i quan el diagnòstic no estava molt, molt clar. Apareixen les transglutaminases. L'any 2000 es torna a ratificar amb què s'ha de fer la primera biòpsia i encara estem aquí. O sigui, avui dia encara estem en què la primera biòpsia és obligatòria. Però no sabem quina quantitat de gluten hem de donar, ni què és el que fa desenvolupar-la, ni quina quantitat. Les pautes d'introducció han canviat. Veureu ara com hi ha hagut moments en què als 3 mesos pràcticament tots els nens prenien gluten. I el que s'ha fet és estudiar què ha passat amb la dieta i l'edat d'introducció sobre les manifestacions de la celiaquia, però no sobre un aspecte més de prevenció. Llavors, quan s'ha de donar o com s'ha donat el gluten? Ja estem veient que des del moment que surten de la panxa de la mare, als 7 dies, és diferent les bactèries que tenen, els que són de Q2, dels que són de Q8. I és diferent si prenen lactància materna o prenen biberó. La pitjor combinació és lactància artificial i de Q2 positiu. Tenen una flora diferent, no tan bona, no tan bifidogènica, amb bacteris més grams negatius, més d'un altre tipus, que podria ser una flora que predisposés a fer la malaltia. Ja veurem què passa. També les bactèries que hi ha a la llet de la mare també és diferent, si són celíaques, si no, que són molts factors que estan intervenint i que bueno, quan tinguem totes les variables potser podrem treure conclusions. La lactància materna es recomana activament que donin el pit quan s'introdueix el gluten. Per què? Això són estudis que es fan, s'agafen diversos estudis que compleixin una sèrie de criteris i es comparen. I si les conclusions no trepitgen la línia del mig, vol dir que el resultat és prou bo. I aquí va anar a favor de que les persones, o sigui, el risc de malaltia celíaca es reduïa als lactants que prenien llet materna al moment d'introduir el gluten. Els tractaments que s'estan estudiant, sento dir-vos que realment no hi ha gaire cosa prometedora. I ara comentàvem que jo crec que la línia va més perquè indústries grans i companyies grans i restaurants i tot s'adaptin a nosaltres, més que intentar aconseguir un tractament. I crec que és molt més fàcil normalitzar la situació de que tu puguis anar on vulguis i trobis una opció per menjar que no pas això que bueno, no serà tan fàcil perquè a més és difícil. Això és el que costa amb temps i amb diners aproximadament treure un medicament al mercat. Estem parlant $1 bilió i estem parlant de, com a mínim, al voltant de 15 anys. O sigui que és molt de temps. Coses que s'estan fent. Un primer grup de tractaments que seria: tu menges gluten, aquest gluten es barreja a l'estómac amb una pastilleta que ens hem pres, aquest gluten es trenca en trossets tan petits que el sistema immune no els capta. O sigui, aquesta cèl·lula que el capta, com que és tan petit, li passa pel costat i no se n'entera. S'ha provat amb diferents substàncies que provenen algunes de fongs i altres d'alguns cereals i no ha anat gaire bé. Llavors, sembla que com a cosa única donar aquesta pastilla que funcionés no seria, potser donar aquesta pastilla amb una altra que tingués una altra de les coses que veurem i totes juntes, no? Una trencaria i l'altra faria que no s'absorbís tant, potser seria més viable. Es va començar a provar i va anar fatal. Vam veure que es trobaven fatal gent que era celíaca, li donaven la pastilla aquesta amb coses amb gluten i es trobaven malament prenguessin o no prenguessin la pastilla. Me tomo una pastilla i ja està. S'ha de veure aquesta pastilla quins efectes secundaris té perquè ja tenim un tractament molt bo. I quan tu tens un tractament molt bo, la diferència fos que la dieta sense gluten fos molt impossible de complir o tingués molts efectes secundaris, doncs llavors tenies una pastilla que fos xau-xau i diries, bueno, va, com que l'altre també és molt dolent, faig això. Perquè no estem parlant d'una insulina que t'has de punxar 4 vegades al dia. Llavors és molt difícil lluitar contra això.